Gràcies també per la seva participació. En breus instants parlarem amb el senyor Joan Garriga, portaveu de Vox al Parlament, però abans, senyor Espot, la seva opinió. Quan fan la pregunta si l'ha donat massa corda, ara, pensant en les paraules del senyor Joan, quan a l'any 75 o 78 doncs allò que es considerava extrema dreta va entrar a les institucions i va constituir el seu partit polític, home, corda se li ha donat. I no dic que ara això sigui la conseqüència única i exclusiva d'allò. Però tornant al teatre, ara recordo que Arthur Miller va escriure un llibre, el 2002 em sembla que era, que es deia La política i l'art d'actuar. La política sempre comporta una certa actuació. El que passa que ara els actors realment cada vegada són més dolents i ens trobem amb les campanyes electorals que són com el porc. S'aprofita tot, absolutament. Però s'aprofita amb un estil tavernari. Vull dir, perquè ara jo vaig veure això de la SER, el Monastery, l'Arreguesse, com si estéssim allà a una taverna, l'altre agafant-lo de la mà, de la maneta, en el Pablo Iglesias i tot plegat. Aleshores, clar, quan veus aquest grau de crispació, que no es trasllada, espero, a la societat, però clar, jo també penso que aquests eren els que deien que la societat catalana estava dividida. Doncs ara imaginem com deu estar, en aquest sentit, la societat espanyola. Però també va bé l'altra banda, perquè ara diuen del cordó sanitari. Ara, per exemple, jo quan sento el cordó sanitari contra Vox, home, jo Esquerra Republicana, per exemple, li diria, feu el cordó sanitari contra el PSOE, que el PSOE és el que et manté a la presó als teus dirigents polítics, el que va aplicar el 155, fes-li el cordó sanitari al